Mallorquins que volen perfeccionar l'escriptura en català o nouvinguts que s'interessen per la llengua que es parla al lloc on resideixen és l'objectiu d'alguns dels alumnes de l'escola de Mallorquí. Un exemple n'és na Jessica, una jove argentina que gràcies als cursos s'ha pogut integrar millor al poble on viu. M'agrada molt integrar-me i també per la feina i per aprendre més. He fet l'A2 i ara el B1. Ja no el necessito per la feina que faig, ja l'he de fer perquè me fa llana saber escriure bé el català. Hi ha molta gent que a més després giren la llengua al contrari, és a dir, que passen a utilitzar la llengua catalana com a llengua habitual. Per tant, sí, hi ha interès més enllà de les qüestions laborals, hi ha interès. El gruix de les matrícules però va en relació a les ofertes laborals i als requisits que es demanen a les institucions per optar a llocs de feina. Habitualment es matriculen entre 400 i 500 alumnes cada curs. Que el català sigui un requisit o un mèrit influeix a que les matrícules tant nostres com a les escoles d'idiomes on s'imparteix català, com en els cursos que fa el govern, m'atreveix a dir que tothom nota la pujada o baixada de matrícula a partir d'aquest fet. El lema de l'escola és llengua i cultura i des de fa anys també s'incorporaren classes de ball pagès i mateixes per recuperar part de la cultura popular mallorquina. Les places tornen a estar bastant plenes, amb molta alegria, molta gent jove, que sabeu també i per qualsevol motiu s'organitza un ball. L'escola de Mallorquí es va obrir l'any 73 i sempre ha funcionat com una entitat autònoma finançada amb fons municipals.